Vic tanca l'espai de prop de l'Atlàntida, on un gran nombre d'usuaris de cotxe aparcaven a diari, complicant cada cop més l'aparcament lliure a la ciutat. Detingut un home per atropellar un manifestant i un mosso d'esquadra al tall de la C-17 i la C-25. Anna Brenés i Toni Abellán obren les vesprades de tardor que s'han vist condicionades per la situació política. La Teca Sana dels Hostalets de Balenyà canvia d'ubicació per la pluja, però el nombre de visitants és constant. Fins fa 15 dies, prop d'un centenar de cotxes que aparcaven diàriament a l'esplanada ubicada entre el carrer Prat d'en Galliners i carrer Montserrat, prop de l'Atlàntida de Vic, s'han quedat orfes d'aparcament. I és que l'Ajuntament ha decidit tancar aquest espai definitivament perquè, segons la regidora de Mobilitat i Urbanisme, Fabiana Palmero, no és un aparcament, sinó un espai d'actuació urbanístic. De fet, ja s'havia de tancar tard o d'hora. De fet, el que s'ha tancat no és un pàrquing, sinó que és un lloc on els cotxes s'havien acostumat a aparcar de manera no regulada. O sigui, això no és un aparcament ni ha estat mai un aparcament. Això que s'ha tancat és un àmbit d'actuació urbanístic, que són uns solars que estan pendents d'aquesta actuació i que, com que vincula amb el carrer Montserrat i el carrer Collsacabra pel mig, cotxes s'acostumaven a aparcar. I com que tard o d'hora això s'acabarà tancant, perquè s'ha de regularitzar, s'ha de desenvolupar l'actuació urbanística i això no serà un pàrquing, l'hem tancat ara. El tema de l'aparcament és un problema per a moltes persones que es desplacen diàriament a Vic per treballar o per oci. Poques zones d'aparcament gratuïtes i allunyades del centre i parquímetres que no funcionen són algunes de les queixes recollides. El que passa que a vegades costa molt trobar. Però bueno, jo que penso que n'hi haurien d'haver-hi més de lliures, de sense pago. Ara zona blava per pagar, em sembla que ja n'estem ben complets per tots cantons. El problema és que a les afores tampoc n'hi ha de pàrquing. Vull dir, clar, jo considero això una mica a les afores de Vic i de pàrquing no hi ha gaire tampoc aquí. Per passar tot el dia a Vic és inviable la zona blava perquè tu no pots estar contínuament desplaçant-te del centre a les afores per canviar el tiquet o fins i tot per canviar la zona d'aparcament, no? Aquí la veritat és que està bastant malament perquè entre que les màquines no van, no hi ha prou aparcament, mai. Falten zones blanques perquè, sí, clar, si total et fan pagar però no van les màquines, doncs... En resposta a aquestes queixes, l'Ajuntament es justifica explicant que el seu objectiu és convertir Vic en una ciutat per a vianants, deixant els aparcaments a la perifèria i considerant els cotxes com uns paràsits. El cotxe és un paràsit, vull dir, tothom vol arribar al cotxe al centre de la ciutat. Si els cotxes han d'aparcar més lluny, i aquesta és la voluntat nostra. Si nosaltres volem una ciutat per les persones, caminable, que les persones siguin protagonistes com a persones que poden viure a la ciutat i caminar per la ciutat tranquil·lament, i el cotxe ha d'aparcar on toca, que són els aparcaments, i aquests aparcaments no els posarem al centre de la ciutat, els aparcaments estaran a la perifèria de la ciutat, que és la ciutat que tenim, que en 15 minuts la travesses de nord a sud i d'est a oest, que la gent pugui deixar el cotxe i agafar o el bus urbà, o caminar, o agafar la bicicleta, és a dir, canviar de mode de transport, perquè l'interior de la ciutat no volem que estigui dominada pels cotxes. Sens dubte, cada vegada és més complicat estacionar a la capital d'Osona, però des de l'Ajuntament asseguren que, caminant, amb només 15 minuts, es pot travessar la ciutat de nord a sud i d'est a oest sense problemes. Un dels detinguts durant les protestes per la sentència del Suprem va atropellar aquest diumenge un mosso d'esquadra i un manifestant al tall de la C-17 i la C-25 a Gurb. Els fets van tenir lloc cap a les 11 de la nit, en un camí sense asfaltar que permet l'accés al punt on es feia el tall. Segons el Sindicat Autònom de Policia, el conductor circulava a gran velocitat i va accelerar en contra de tres agents dels Mossos per fugir. Fins al lloc s'hi van desplaçar dues ambulàncies del Servei d'Emergències Mèdiques, que van traslladar els dos ferits a l'Hospital Universitari de Vic amb lesions de poca gravetat.
El conductor es va presentar després a la comissaria de Vic i va ser detingut. El jutge l'ha deixat en llibertat provisional després de passar a disposició judicial i pendent de judici. Centelles ha arrencat la 8a edició de les Vesprades de Tardor aquest cap de setmana amb el flamenc tradicional de la mà de dues joves promeses exalumnes de l'Escola Superior de Música de Catalunya. Estem parlant d'Anna Brenes al cante i Toni Avellan a la guitarra al centre parroquial. Acompanyats de Jesús Campos a la percussió i de Miranda Alfonso al baile, van oferir un repertori que va portar al públic des del flamenc més clàssic fins al més avantguardista, amb composicions i arranjaments propis. Bueno, avui farem una barreja de dos projectes. Un és el meu de guitarra solista, composicions meves, i després la part d'acompanyament al cante. Una parte que tenemos en conjunto él y yo, en el que hemos cogido cantes tradicionales y le hemos dado nuestra forma, nuestro punto de vista, con arreglos personales. Y bueno, aunque son dos proyectos, realmente son cosas que siempre hacemos juntos y que nos identifican a los dos. Como nuestro sello un poco, ¿no? Sí, representa. Lo que yo creo que le gusta al público, aparte de que creo que somos dos artistas que le damos mucha importancia a la sensibilidad y a la emoción, hacemos que esos cantes antiguos y que no son tan alcanzables para todo el mundo, que no todo el mundo los conoce, sin que pierdan la tradición y sin que pierda la forma que tenían al principio, los presentamos de una manera personal y bastante actual. El programa de les Vesprades d'aquest any segueix la mateixa filosofia que en les edicions anteriors, conservant la qualitat i programant jazz, música clàssica i joves intèrprets. Ara bé, aquest any s'ha fet un pas endavant, millorant en cada concert i portant una producció pròpia. L'edició d'enguany doncs, és un pas endavant. Les Vesprades sempre cada any hem avançat, portem 7 edicions, aquesta és la 8a. Seguim amb la nostra filosofia, el programa és el mateix, tenim flamenc, jazz, música clàssica i joves intèrprets, de manera que nosaltres som fidels al nostre plantejament inicial, la qualitat és la que hem ofert cada any i en aquest cas és un pas endavant en el sentit de que amb tots els concerts hem millorat amb alguna cosa i tenim potser un concert del qual potser n'estem una miqueta més orgullosos, que seria el de clàssica amb la flauta màgica. Que això sí que és una producció pròpia i aquí hem fet una feina molt, molt important. La situació política que està vivint actualment Catalunya també afecta a les Vesprades de Centelles i per això s'ha decidit fer un canvi del concert de dissabte que ve. Aquí tenim una situació política que evidentment existeix, és una realitat, i nosaltres com a festival hem de ser una eina, hem de ser una eina per la societat i per ajudar que tot funcioni. Hi ha una manifestació confirmada, llavors el concert que teníem de la flauta màgica el dia 26 el passem el diumenge 27 al dematí a 11:15. Tindrem dos concerts el mateix dia, un el fem al matí amb la clàssica i després a la tarda tindrem el concert de jazz amb el jazz cubà de la Yadira Ferrer. Jo crec que no té per què ser un problema, és una oportunitat. Nosaltres volem ser un festival que doni un servei al poble i entre tanta confusió, tal com hem dit en la nostra editorial, doncs les Vesprades de Tardor són una petita illa enmig de l'oceà de negativitat, podem dir-ho així, en el que doncs, ens podem apoyar i podem tenir una miqueta d'aire. La mostra Tecassana d'Hostalets de Balenyà va haver de canviar d'ubicació a causa de la pluja que caia el diumenge al matí. Les parades i activitats es van traslladar a la pista coberta. Tal com explica Sebastià Martí, organitzador, el nombre de visitants és constant. L'evolució del Tecassana, aquests 6 anys que portem, jo crec que és positiva, no en tots els aspectes, perquè hem de ser realistes en el tema de, diguéssim, de l'assistència, es va mantenint però no augmenta. Però sí que és veritat que la gent que ve cada any repeteix i això ja és una bona garantia de que els hi ha agradat.
i que la il·lusió que tenim nosaltres és de celebrar-ho cada any. Tampoc tenim grans ambicions, sinó de disfrutar i de passar un dia amb bona companyia. Aquesta sisena edició del Tecassana, veureu que hi ha una sèrie d'activitats preparades sobretot per famílies i per nens. Aquí darrere hi ha el taller de creps, en ells es fan les creps a l'hora d'esmorzar. Enrere hi ha les parades, diguéssim, de productes ecològics i de proximitat. El tema del Tecassana d'aquest any va ser la llet i l'efecte que té en el medi ambient. A més, és una fira diferenciada d'altres que també es fixen en l'alimentació. La novetat d'aquest Tecassana, que té com a monogràfic la llet i els làctics, és l'enfocament que li donarem a la taula rodona a nivell de medi ambient. Hem de pensar que cada cop som més gent al planeta i que el que mengem o deixem de menjar afecta directament al nostre medi. El Tecassana és una mostra que és d'alimentació per la salut, o sigui que és pràcticament sobre temes d'alimentació, no toca altres aspectes del sector, diguéssim, natural o ecològic, com podien ser cosmètiques o energies renovables o tot aquest tema, i és una mostra que el que vol és ser local. Una de les xerrades que es va portar a terme va anar a càrrec del naturòpata Josep Maria Villagrassa, que va parlar dels beneficis i els perjudicis de consumir llet animal.